a Ràdio Premià de Mar, cada primer divendres de mes, parla l'alcalde. Presenta Xavier Traït. Molt bon dia, benvinguts a aquesta edició del programa Parla a l'Alcalde, la corresponent al present mes de desembre, tercera de la temporada i del curs polític i darrere de l'any 2016. Com sabeu, en aquest espai comentem els temes d'actualitat amb l'alcalde de Premià de Mar, Miquel Buc, però sobretot esperem les vostres intervencions. Recordeu que podeu participar en aquest programa traslladant a l'alcalde les vostres preguntes o els temes vost del vostre, vostre interès. Per fer-ho podeu trucar al telèfon del directe de Ràdio Premià de Mar, el 93752 2544, el repetim, 93752 2544, o bé mitjançant el compte de Twitter de l'emissora Ràdio Premià de Mar, arroba Premià Mar. També, de forma prèvia, es podia fer preguntes mitjançant el correu alcalde arroba Premià de Mar punt org. Deu que passen de les 12. Alcalde, molt bon dia. Molt bon dia. Anem per feina. Comencem per Can Sant Pere, si li sembla. Som-hi. Un dels doncs temes estrella d'aquest darrer mes. Eh? Aquesta vegada fa menys que ens hem vist, perquè vam fer a sí, mitjans el de tant, novembre sí. el ple, però vaja, del els temes que, que, han sortit. Ahir mateix tenien nova junta de portaveus extraordinària en participació de l'Assemblea. Aquest matí l'Assemblea ha donat la seva versió d'aquesta trobada. Quines conclusions en extreu vostè com a alcalde? No he pogut escoltar, perquè hem estat tot el dia al despatx i no he pogut escoltar el que, el que ha dit la, la plataforma, eh? però bé, d'alguna manera doncs, que continuem amb la mateixa línia, no? De treballar unitàriament i amb l'objectiu d'intentar doncs, que l'empresa es replantegi el desallotjament, no? d'una manera immediata, eh, per entendre'ns doncs, a curt termini, i a mitjà i llarg termini doncs, tot el procés aquest de, de, de modificació de POM i, i de, del camí de, de la compra de, o expropiació del terreny, que és el que ens va demanar la ciutadania amb la consulta del desembre de fa dos anys. No? Aquí hi ha diverses coses, les anem desgranant, si li sembla. Eh? Comencem per aquests contactes amb Núñez i Navarro. Osteia, a partir del mateix dia que es va saber que hi havia aquesta resolució, o aquesta notificació judicial de cara al desallotjament, va dir que es posarien en contacte amb ells, ens consta que, no sé si vostè, o oh, el tinent del Antoni Chudirà, es posaran sí. en contacte. Quina, com començant aquestes primeres impressions? Bueno, el, no, eh, diguem-ne, vam... vam vam començar trucant fins que ens van adreçar amb qui havíem de parlar i ara estem esperant que ens donin hora per, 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 per rebre'ns, vaja, i estem aquí. Per tant, simplement s'ha fet una... s'ha sí. arreglat una cita? Bé, bueno, de moment no, no, no la tenim, la data, eh? Vull dir, clar, eh, com deia un, un amic meu, diu, jo em casaria amb la Clàudia Schiffer, però si la Schiffer no es vol casar amb mi, doncs poca cosa podré fer, no? Doncs és això, no? ara ja demanem hora per, per quedar amb ells, no? I, doncs, d'alguna manera, d'una forma, fins i tot, podíem dir-li insistent, eh? i, bueno, esperem que ens donin hora i esperem, doncs, que puguem parlar-ne. De tota manera, hi ha manera, per exemple, mitjançant, doncs, un document escrit, traslladar, d'acabar de, de el tema, una mica la, la intenció que té l'Ajuntament, si, no sé si són coneixedors, a, a ens empera, sí, però, evidentment, un l'Ioci Navarro, de la intenció sí, de sí, l'Ajuntament sí, sí. de, de plantejar el, exactament hem... de què hem de parlar. Sí, bé, quan demanes hora, diuen, bueno, per què vols parlar amb mi, no? I llavors nosaltres els hi vam explicar que, degut a la petició que vam fer ara d'execució de sentència de desallotjament de, de la fàbrica, que recordo que aquesta sentència la va guanyar l'empresa ja fa, no sé si dos anys eh, o més. Uh, aleshores, degut a aquesta, a aquesta sentència i que ara hagin demanat l'execució, doncs bàsicament és per saber els perquès i si es pot replantejar i, bueno, doncs entendre que, bueno, doncs com ho hem donat d'entremig hi ha un procés d'un befil, no?, un bé de... Mm d'un bé cultural d'interès local eh, que aviam si ens l'acaben donant i que doncs, potser seria prudent no, no fer cap, cap activitat eh, d'enderroc abans no, no tinguem clar això i si ho tenim, si ens l'acaben donant doncs evidentment com quins són els elements per protegir-lo, no? I que, bueno, doncs, que ara doncs, en un moment donat tot això seria eh, diguem-ne bastant, bastant diguem-ne no incoherent, però sí que en un moment donat hem d'optar per, per una una posició d'alguna manera més, més, més garantista de cara a aquest possible bícil. Es deien d'estar de la plataforma aquest matí parlant d'aquesta mateixa qüestió, que havia hagut, eh, no sé si s'havia traspapelat algun document o alguna cosa, però que des de l'Ajuntament eh, no s'havia donat curs a aquesta sol·licitud no, sí, en el sí, termini sí, sí, sí. que s'havia sí, sí, sí. dit, o... o sigui, no, com, com Què és el que ha passat eh, des del punt de vista municipal? S'havia donat curs perquè és tal com vam quedar i ho vam fer, però en un moment donat doncs, a la ciutat doncs no va anar tan ràpida com haguéssim volgut no, a fer-ho i potser sí que és veritat que nosaltres no vam estar trucant Uh, setmana sí, setmana també, uh, aviam com està, aviam com està, aviam com està, uh, perquè, com vaig intentar explicar en el ple d'aquesta setmana, doncs, evidentment, els serveis territorials de l'Ajuntament tenen molta feina, i això és un element més, no? que no vol dir que no sigui important, sinó que sí que és important, però que té un element més uh, de feina, no?, i, per tant, doncs, doncs no, no, no es va estar trucant permanentment, no? Aleshores, això va fer doncs, que el procés de, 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 que té la, el Departament de Cultura, en tots aquests casos, doncs, és que no, no és ràpid per entendre, no? ara la plataforma ens ho va dir ara, tot just ara, no ens ho va dir abans, o sigui, no, ens va dir ara una manera de poder intentar anar més ràpid, no? que havien, havien, eh, conegut ells, no? I ens ho va dir ara, ens ho va dir, doncs, la primera setmana, bueno, la setmana passada, dilluns de la setmana passada, i a partir d'aleshores ens van donar un sistema vam parlar molt més ràpid i l'hem seguit, no? Vull dir que és d'agrair, no? Llàstima que, tot, que aquesta informació no l'haguéssim tingut abans, però bueno, que tampoc no és cap crític, vull dir, la situació és, és la que és, no? I ens ha portat on estava, no? Ahir on estem. A partir d'aquí, doncs, doncs l'hem tingut la informació i l'hem tramitat tal qual, no? Uh -huh. Igual com l'expedient de, de Becil, eh, el que vam lliurar a la Generalitat va ser el que ens va donar la mateixa plataforma, vull dir que no vam posar ni, ni, ni un trasprim, ni un trasgruixut, ni una pàtina, ni una, ni una petja. Va ser agafar l'informe i, i, i traslladar-lo, perquè ningú pensés que nosaltres, segons què explicàvem, doncs en contra o a favor, vull dir, màxim i l'objectivitat en aquest cas era agafar el paper tal qual ens el van donar i transmetre'l. Res més, no? Vull dir que el, el tràmit, el tràmit s'ha seguit doncs, al, al costat al costat de, de de, la plataforma, no? Sembla que avui mateix hi ha una visita i hi ha algú del Col·legi d'Arquitectes de... mig al migdia, sí, mig a, crec que era, a no, no sé quin dia era espai. Ay, no sé quin dia era, però crec que era el migdia Sí. Eh, el cas és que, clar, això evidentment si s'aconsegueix que es declari part de l'edifici, si més no, com a veu cultural d'interès local eh, uh, li tractaven també a la plataforma aquest matí, eh, això no garanteix 100% que s'eviti l'enderrocament. Segurament el que passa és que es guanyarà temps, com a, com a mínim. No, però per entendre'n, si l'edifici correspon a, ara, no ho sé, perquè jo desconec, però correspon a un 20% de tot l'espai, doncs eh, segurament el que ens tocarà és protegir aquest 20%, val? Eh, com a bé cultural d'interès local, no? Però que la resta, sigui l'empresa ara o sigui l'Ajuntament després, doncs segurament tot allò, un cop tinguem quins són els usos que hi han d'anar, penso que aquí està planificat que hi vagin 6.000 metres llargs quadrats de, de zona verda. Per tant, eh, zona verda en fàbrica no lliga. Eh? Vull dir, s'ha de, de tirar a terra, no?, per part de l'edifici, vull dir, sigui l'empresa actualment o sigui després l'Ajuntament, un cop tinguem la, la propietat, que espero que així sigui, no? Per tant, eh, independentment de qui ho faci, tot allò, en cas que es declari bé cultural d'interès local, bé fil, doncs allò d'allà haurà d'anar a terra, no? I així estan les coses. Uh -huh. Això, eh, es, es, es demanarà que es passi aprovació en un ple aquest mes de desembre. Eh, el el que eh, La declaració del vacil. Sí. O s'intentarà, si és que es dona, evidentment, Exacte. per part de la... Si els informes tècnics. Ara estem en el procediment diguem-ne de raonaments tècnics. Ara, avui, doncs, van a fer la... la, la, la no sé si dir l'inspector inspecció visual o, o el que sigui van avui, en teoria el matí havien d'estar al migdia, crec que era havien d'estar doncs, doncs avançant això potser ara vostè i jo estem parlant i i hi, hi ha gent allà treballant, eh? Uh, aleshores, aquest informe l'acabaran, segons s'han compromès amb nosaltres abans del ple ordinari d'aquest mes de desembre i aleshores doncs en el cas de que doncs tot sigui favorable, nosaltres en el ple d'aquest mes de desembre hauríem de d'incloure un punt en el qual doncs, declaréssim o demanéssim que es declarés, perquè nosaltres no ho declarem, un bé cultural d'interès local. Eh, però es, partit... es comentava que matia la possibilitat, és l'entrevista la... que fèiem amb la plataforma, de fer un nou extraordinari el dia 14. No, el que vam dir ahir, que era que, perquè parlàvem de dates, no? i clar, doncs diguem-ne que la... tota premura és poca, no? en, un moment de, en una situació d'aquestes característiques, el, el que vam dir és que el ple està previst pel 21, en el cas que tot, perquè clar, pensi una cosa que posterior a que rebem no rebem l'informe no? l'Ajuntament també haurà de fer un tràmit no? i no és rebre l'informe i fer el ple, és rebre l'informe fer el tràmit corresponent burocràtic i intern administratiu de l'Ajuntament i un cop tinguem fet això ho portem a ple. El que vam dir és, home, si això preveiem que ho podem fer uns dies abans del 21, doncs per nosaltres no hi ha cap problema avançar i fer un ple extraordinari. Aquesta setmana n'hem fet un i no hi ha cap tipus de problema i en farem un altre. I si demà passat doncs tenim qualsevol cosa, doncs en farem un altre. Si per... Com que, per entendre'ns, el... Els plans no costen diners, per entendre'ns, eh? L'únic que és, és la feina dels regidors. Per tant, doncs, en un moment donat ho podem fer. De regidors, perdó, i dels, i dels professionals que ens acompanyen com és Ràdio Premià de Mar. Eh? Efectivament. <laughs> uh, Posem de sessió les coses. Uh, eh, I l'altra gran qüestió que és les passes cap a l'expropiació. Això que és el procediment més lent, s'ho he explicat moltes vegades. A partir de, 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 de que va sorgir la qüestió aquesta del de, de desallotjament, quines passes concretes s'han fet uh, i quines se'n faran de forma més immediata? La pregunta també és, hi ha manera d'escursar els terminis? L'única manera d'escursar els terminis seria de que eh, venedor i comprador es posessin d'acord. Eh? Que és un fet que bé, doncs és previsible o possible, però no el tenim garantit. Val? Si no, hauríem d'anar pel procés del jurat d'expropiació de Catalunya, eh, com hem explicat. Què hem fet fins ara? Doncs nosaltres, que se'ns retreu un cert enlentiment i jo, doncs, ja els hi vam explicar, ja els hi vam tornar a explicar la setmana passada, doncs que potser sí que es pot detectar per part d'algú que hi ha un cert enlentiment de tot plegat, però jo el que vaig intentar explicar al ple, clar, no només tenim Can Sant Pere com a única prioritat, i entenem perfectament que ara mateix doncs, hi hagi una sèrie de gent que només estigui preocupada per Can Sant Pere, però com ho hem donat el que no podem fer és deixar de donar llicències als ciutadans que ens demanen llicències per fer obres, no podem deixar de, de treballar amb el planejament urbanístic, no podem deixar de treballar de vetllar per les obres i el bon compliment de les obres, no podem deixar de fer plecs de clàusules de condicions per contractacions d'obres públiques, etc etc etc. O sigui, no es pot aturar un municipi només per això. No? Per tant, és una cosa molt important, sí, no ho nego pas i a més a més eh, dono suport que se li dediqui un temps doncs, més de del que seria habitual per un procés normal no? Vull dir que això cap problema però no només es fa això, es fan de, també d'altres coses per tant, doncs vam intentar que ens sortís, eh, perquè clar tot, la guardiola de Can Sant Pere cada cop, eh, diguem-ne que... O sigui, no la guardiola, al revés, el forat de Can Sant Pere cada cop es, es farà més gran. Per tant, vam intentar que tot el procés de modificació de POUM segons la sentència judicial que vam perdre l'Ajuntament, doncs home, si això ens ho pagava la Diputació de Barcelona amb una assistència tècnica, doncs ho vam intentar. No ens ho vam sortir, doncs bé, ho haurem de pagar, però clar, tot això també és un tràmit de temps que passa ara ja està ja la persona contractada, ja va explicar qui era, és una persona que va participar en el debat participatiu que vam tenir previ a la consulta que en Sant Pere, que vam fer a l'amistat, que és un arquitecte que es diu Jornet, de cognom, que ha participat en moltes, moltes coses, crec que és professor universitari també, i a més a més eh, em consta que va participar en tot el que és el replantejament de, de la zona de la mina, Mm. Per entendre, doncs, entendre, un urbanista, doncs no, no d'aquests que estan a la, a, la universitat que en sap molt, però que el, diguem que el, la batalla no la fa, eh? No el dia a no el fa. El ah, exacte, el carrer, ni tampoc és aquell que només coneix el carrer, vull dir, és una persona que jo crec que combinar, sap combinar-ho tot plegat i a més a més ens doncs, té un, un bagatge i una experiència que ens pot, ens pot ajudar, no? I per tant, per això m'ha apostat per ell, no? ningú se li escapa que home, eh, tant de bo poguéssim contractar el Messi, eh? Eh? però el Premi de Mar arriba on arriba i va, bueno, doncs, no contractarem amb Messi, però, però gairebé eh? contractarem un, algú que en sàpiga molt, que tingui molta experiència, i ja està, tant amb el procés de, de disseny arquitectònic com també, això ho vam parlar ahir, també amb l'assessorament jurídic. També buscarem, perquè l'Ajuntament té assessors jurídics, està clar, però sempre hi ha experts en segons quines matèries que nosaltres toquem de tot una miqueta a l'Ajuntament, però allò superprofessionals i superconeixedors d'un tema concret, doncs tampoc no tenim, perquè tampoc no, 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 no ens cal, El que ens cal és juristes que toquin de la branca administrativa, doncs, bueno, uns que en sàpiguen més de laborals, uns que en sàpiguen més d'urbanisme, uns que en sàpiguen més en matèria social, uns que en sàpiguen més en no sé què, val? però tampoc no som no tenim els grans experts. Més que res, perquè si el tinguéssim, segurament ens hauria demanat l'excedència i estaria treballant en un bufet privat guanyant-se ja molt bé la vida, no? Eh? Per tant, bé, doncs, doncs hem, hem segurament ja hem buscat també... Bé, bueno, ja vam establir i ferir els contactes perquè, doncs, doncs eh, professionals, en aquest cas, de la matèria jurídica, també ens ajudin a assessorar amb tot això. Mm. Per, per, anar a menjar, el tema Can Sant Pere, di, com bé diu, dimecres va haver ple eh, i va haver una, van destacant aquí, una nodrida representació de la plataforma que seguia ple de pressupostos, van intervenir després tres persones, adreçant a vostè amb preguntes eh, concretes i no sense amagar una certa crítica a la, com s'havia dut el terme tot plegat des de l'Ajuntament, de sense vostè mateix, eh, s'ha publicat, sí. No, no, jo crec que es van adreçar a tots els grups municipal, del que passa és que l'únic que va contestar vaig ser jo, serà perquè sóc l'alcalde, no?, i perquè doncs, acostumo a contestar tot el que m'arriba, no?, però jo crec que es van adreçar a tothom i no hi vaig contestar jo. No, a més, m'ha personalitzat una mica algunes preguntes. Potser la figura de l'alcalde centralitza sí, aquestes però, coses. Sí, però, però... En, en tot cas, allà volia anar a parar. Ara s'ha dit eh, vist, aquesta rendició de comptes, en la qual doncs, hi ha un sistema de semàfors que s'ha publicat a mitjans socials, en la qual doncs, es valora, d'alguna forma, el seguiment que fa l'Ajuntament de, de la qüestió en vermell, groc i verd, eh? una mica. Eh, la pregunta que anava jo a adreçar-li és si estan pressionats per la plataforma Can Sant no. Pere, per l'assemblea de Can Sant Pere, per tot plegat. No, ni molt menys, ni molt menys. No menys, perquè fem la nostra feina, la fem també com podem i també com sabem, totes les aportacions són bones, però que, mare Déu, senyor, si ens hagués de, de, de sentir això, no? perquè si no, si jo li digués ara mateix que sí, demà mateix sortim una plataforma perquè els contenidors fossin de color vermell, en lloc de color gris, i llavors nosaltres hauríem de cedir, i un altre dia sortim una altra plataforma perquè els fanals, en lloc de sortir de terra, fossin penjats al cel, i eh, és, eh, eh, que, no cediríem a segons què, doncs això és el mateix, no? Eh? però bueno, jo crec que també el que fan ells és, és absolutament subjectiu i, i, i força parcial, no? Vull dir, és el seu punt de vista, absolutament respectable, no tinc res a dir-hi, però clar, que no deixa de ser el seu punt de vista i la seva objectivitat, que no vol dir que la tinguin, l'objectivitat absoluta ni, ni, la, ni la imparcialitat absoluta, no la tenen, no? Per tant, doncs, bueno, és una forma de veure-ho. dir, segurament estic convençut de que tots els que estan allà, a l'hora d'escollir de, de un partit polític, també en triaran un, no? i no seran eh, objectius, seran segons el que pensen ells, triaran un partit polític, no? segons el que pensen ells. No? Per tant, doncs això és el mateix. Queda, doncs, contestat. Se li sembla anem amb altres qüestions, perquè ens hem menjat pràcticament mig programa amb aquest tema. És important, evidentment, i més el que, la situació en la que estem, però hi ha moltes més qüestions. Tenim pressupost. Eh, això va ser, finalment, doncs, aprovat. Uh, abans d'ahir, tot just, en dimecres, amb vols favorables d'Esquerra Republicana i del Partit Popular. Que matí parlava amb Joaquim Brion, estava satisfet, una mica de com havia tot plegat, però el paper d'Esquerra ha estat crucial en aquest cas. Jo ja ho va ser l'any passat, mitjançant una abstenció. Aquesta vegada diria que hi ha hagut una, una implicació més important per part d'aquest partit, a la redacció, fins i tot, de, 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 molts punts del pressupost i votant a favor, finalment. Bé, el jo agraeixo eh, a Esquerra Republicana i al Partit Popular que ens hagin donat suport, però vull dir, no crec que, que el pressupost s'ha aprovat per Esquerra Republicana i el Partit Popular. S'ha aprovat pels regidors i regidores i els partits, els grups municipals que han volgut eh, participar en el pressupost. Els que no han volgut participar han dit que no. Els que han volgut participar han dit que sí. Ja està. Els que han fet propostes de canvis, els que han fet eh, propostes de partides per seguir el seu programa electoral, doncs tots aquests han votat que sí. Els que no han fet cap proposta, només han fet preguntes, i llavors s'han esperat a fer les preguntes el dia del ple, doncs aquests han votat que no. Mm. Per tant, aquest pressupost està fet per tots els grups municipals i per tots els regidors que han volgut participar en aquest pressupost. De una certa proactivitat per part de l'oposició, en aquest sentit? No, no, I, no, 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 no. en el decurs de la discussió de ple, no. entre el senyor Méndez i el senyor Rafael Fernández de la coalició d'esquerres, el tema era sí. truquin vostè, no truquin vostè. Bueno, eh? no, el, mínim, el, el pressupost s'envia en cinc setmanes d'antelació. Eh? Mm. Mentre nosaltres hem governat, s'ha enviat amb en moltes setmanes d'antelació, fet que això abans no passava, i un si punta a punt polítiques per voler canviar les coses, no? tot les que creu que estan malament. Doncs antigament, jo quan estava, havíem estat a l'oposició, el pressupost ens el donaven en una setmana, dues setmanes màxim d'antelació doncs i la l'havia de treballar, i clar, doncs no deixa de ser moltes partides, molta feina. I és més, ara el donem amb Excel, que ja es pot treballar, però abans ens el donaven en paper, no? Segurament la informàtica ha avançat molt, eh? però i, i doncs és més fàcil donar-lo amb l'Excel, no? per entendre'ns, i no en paper, que havies d'anar amb la calculadora i tot plegat. No? Eh? Vull dir que però donem -ho amb 5 setmanes d'antelació. Clar, si tu t'esperes després de 5 setmanes, eh, 6, 7 dies, 4, fins i tot 2 dies abans a fer preguntes i a fer aportacions, doncs, bueno, diguem-ne que moltes, moltes, moltes ganes tampoc no demostres, no? Més que res perquè dius, eh, bueno, m'estàs dient una cosa que... No, jo ho comparo, eh, ho comparo. Hi ha uns grups que s'han esperat dos dies a fer propostes, a fer preguntes, no a fer propostes, eh? altres grups que des de l'endemà de el pressupost per entendre'ns, ja van enviar un correu escolti, eh, quedem i m'ho explica ja el tinc el paper, ara m'explica quines són les línies bàsiques, quina és la filosofia d'aquest pressupost, què es pretén, què no es pretén, quins canvis per millorar es pretenen, no? i amb aquests s'ha doncs, s'ha doncs, anat treballant al llarg d'unes setmanes determinades, no? en el qual doncs, es pot, bueno, unes setmanes determinades, no? amb aquestes cinc setmanes que donem els papers, bueno, donem la, el pressupost, no? i d'altres, clar, és allò de... Eh, m'espero al darrer moment eh, deixo la feina per l'últim dia és com el que estudia no? El, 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 espero estudiar el, el 31 d'agost per aprovar l'examen que li fan l'1 de setembre no? bueno, pues, segurament malament no ho sé, eh? potser ets molt bo però no ho sé, en el cas del pressupost, el que treballa és el primer dia i el que fa propostes del primer dia i el que s'impliqués el primer dia, doncs pot canviar la realitat del pressupost. I això ho hem parlat més vegada en aquest programa i ho he dit en el ple. Escolta, la realitat és que el govern actual està en minoria. Amb més d'una moció s'ha demostrat que l'oposició pot anar en contra del govern amb segons quines maneres de pensar el govern i el govern ha de fer el que li mana l'oposició, perquè tenim menys vots. Aquesta és la realitat aritmètica que tenim en el ple, no? Per tant, si l'oposició hagués volgut, hagués, ens hagués tot junta, ens hagués pogut fer, fer un pressupost a nosaltres, que no, és el que, no ens, que no és el que ens agradaria, el que voldríem, però bueno, és el que han decidit ells, i per tant, nosaltres hem de respectar aquesta democràcia, no? Eh? eh jo espero que això no passi, perquè tampoc seria, in, bueno, seria del tot incoherent, no? De dir, escolta, vostè ara ha de fer una cosa que no que creu que no és la millor, però jo li obligo a fer-la, bueno, doncs llavors agafi vostè les regnes d'això i ho porti vostè, perquè clar, no podem fer això. No? Per tant, quan tu saps que el govern que està en una administració està en minoria, tens dues opcions. Una, la de dir que el municipi s'estimbi. Dues, ser que estàs en minoria... Per tant, no podràs fer el que tu vulguis o el que tu has promès a la ciutadania perquè també hi ha d'haver-hi coses que jo m'he compromès amb la ciutadania que també han d'estar aquí posades. Val? I això se n'hi pot dir coalició, eh, govern de coalició, eh, govern amb suport, eh, de... o també se li pot dir, dir miri, jo em vaig comprometre això amb els ciutadans, vostè no té majoria absoluta, per tant, el que vostè es va comprometre no ha rebut el suport suficient perquè es pugui fer el 100%, per tant ha d'entendre que hi ha altres percentatges de votació que hi han de participar en tot això. Eh? Per tant, vostè té dues opcions. Una, que el poble s'estimbi, que no s'aprovi el pressupost, que no sé què, que no sé quantos, per tant no m'implico, per entendre'ns, dos dies abans del ple faig les preguntes, o d'altres que dius, escolta'm, com que tu t'has compromès això, però a m'he compromès altres coses i sé que tu no tens la força per poder-ho fer, perquè la ciutadania no te l'ha donat, doncs ara hauràs de posar coses que nosaltres també tenim compromès amb la ciutadania. Coses que en un moment donat no faria el govern, sí. Coses que en un moment donat el govern ja li està bé, també. Però bueno, s'ha de notar la petjada, l'empremta, perquè si no, clar, els ciutadans que han votat els partits dirien, bueno, llavors per què collons s'ha votat? No? Si al final, quan has pogut eh, implementar compromisos que tens amb mi, no ho has fet perquè et votat, si no serveixes per res, no? Per tant, s'ha de notar també de que hi ha l'empremta d'algun partit, no? Però bueno, jo crec que això és els partits que estan acostumats i entenen que la democràcia és això, i d'altres que diuen, no, jo la democràcia només és quan jo mano, i quan altres manen, doncs a mi no m'interessa no? no sé, suposo que la ciutadania i això també anirà fent la radiografia d'aquests partits no? Mm -hmm. De pressupost de 2017 en eh, destacaven diverses qüestions ho vam parlar en el seu moment amb el regidor de Miquel Àngel Méndez, es va tornar a explicar també el dimecres en el ple, i ho destacàvem a la nostra crònica, però voldria incidir en una qüestió de filosofia, sobretot eh, perquè fa referència a les inversions hi ha una actuació molt important eh, fonamental eh, que fa el, tota la zona de ponent de premiada Mar, obertura de la Gran Via, el giratori al, al barri Banyeres, eh, crida de prèviament que deia que això és obrir la porta a la urbanització de tot aquell sector. Us, vostès parlen més aviat de eh, deslliurar l'aparcament de, de la sota de la Salle perquè es pugui ampliar el parc del Palmar. Mm, són dues veritats absolutes o hi ha una mica de tot? Bueno, el que li puc dir és que no és una veritat, no és ni veritat, ni absoluta, ni mínima, no és ni veritat el que va explicar la crida, perquè, vaja, no ho sé, és com si ara començo a pintar un quadre i, i em ve... La, crida em diu, tu és que vols, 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 vols falsificar els Van Goghs, no? Que, joder, yo un quadre que coño me explica de si en Bangkok i si vull imitar, ¿no? Y no, no coses que no, no tenen res a veure L'única único que, claro, yo también entiendo que, davant de la vergonya d'haver dit diu, no he fet res durant totes aquestes setmanes, no m'he implicat, no he fet cap proposta, he de buscar alguna excusa, no? Dic, bueno, doncs buscat una excusa millor, però almenys no diguin mentides, no? Eh? Vull dir, aquesta és la realitat. A partir d'aquí, ja li dic, és com si jo li digués, com que aquest carrer fa baixada, tu vols que la gent estigui al mar i suïcidi. Bueno? pues, pues, vostè vol dir que està del tot bé, eh? Mm. No? són no unes incongruències tan grosses tan grosses. jo entenc que hi hagi algú de la crida per la vinculació que tenen amb Premià a dalt i tot plegat, doncs que estiguin preocupats perquè els hi, els hi compliquem no? el, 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 el camí dels de Premià a dalt això ho he dit diverses vegades la ple sí, és que ho entenc eh? la, la, perquè té una vinculació amb Premià Dalt, i ho entenc, i, i veus doncs, gent de, de la crida, que ara de la llista de la crida, Premià Mar i Premià Dalt, doncs, que estan vinculats aquí, estan vinculats allà, i jo, jo entenc que la gent de Premià Dalt que té representació a, a, dins de la crida Premià de Mar, doncs els, els hi, els hi sàpiga greu i, i per això hagin d'inventar-se un discurs que és inexistent i, i, que està carregat de mentides, que vingui a dir que, ostres, ah, és que ara, ara, per, per anar al nostre poble i la nacional la haurem d'anar per un altre costat. No, pues, escolti, pues, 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 pues té un problema vostè perquè aquí els que estem en el ple de Premià defensem els de Premià de Mar, no defensem els de Premià de Dalt. i si vostè en el seu partit doncs, té una, una implicació màxima de gent de Premià de Dalt, que tot això doncs, els trasbalsa perquè els hi doncs pues, pues vagi a defensar-ho Premià de Dalt, però no, aquí el que no es pot fer és barrejar les coses. De la mateixa manera que jo els interessos dels de Premià de Dalt no els defensaré perquè em toca els de Premià Mar, una altra cosa és que diguis, ens solidaritzarem per segons quins problemes? Sí. Treballem conjuntament per l'ambulatori del barri Cotet? Sí. Ho farem... També, però escolta'm, els interessos de Premià de Dalt que els defensi l'Ajuntament de Premià de Dalt. Però a mi si em ve la gent de Premià de Dalt, diu, escolta'm, igual com l'altre dia em vaig trobar unes pancartes d'un cau de Premià de Dalt que estaven aquí, però, eh, però això, eh, vaja, no <coughs> que té a veure una cosa amb l'altra, no? És com si jo ara poso un cartell a Premià Dalt dient de que, no sé, de que Ràdio Mar ho fa malament, no? I els de Premià Dalt dient, bueno, i, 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 aquest aquí penjar la pancarta, no? bueno, doncs pues això, vull dir, jo, jo crec que barreja el concepte i jo crec que tenen uns interessos molt marcats per part d'uns de, de membres determinats, segurament, eh? De perquè tampoc no estic allà, per la gent de Premià Dalt, perquè l'accés, ara els farem anar, doncs, dels Mossos d'Esquadra i tot això, però és que és el més normal i el que s'hagués hagut de fer des de fa molts anys en aquest poble, que és la carretera premiada tal com està concebuda, avui en dia ja no és. És un carrer més del poble. O sigui, no... la carretera premiada al doble sentit, eh, amb una velocitat fins i tot més elevada del que hauria de ser per una trama urbana, eh? vostè sap que els vehicles en allà doncs, agafen una velocitat més elevada del compte. I si no ho sap, doncs eh, posis un dia en allà i s'ho posis allà. De ja... Gran Via com amunt, com a mínim. De Gran Via com amunt, per descomptat. Però és que de, de Gran Via com amunt tenim una escola molt important, que és l'escola Montserrat. Vostè sap que nosaltres hem de posar un cotxe de policia sempre que l -l -l les urgències ho permeten en aquella cruïlla per regular el trànsit? perquè enviem molts nens i moltes nenes que han de travessar per aquella carretera que si tinguéssim una escola a la platja, el primer que faríem seria doncs, o canviar la d'ubicació o buscar la manera de pacificar la Nacional 2 perquè els nens no haguessin de passar per la Nacional 2. i que faríem això? Doncs el mateix fem la carretera de Premi Adal. Però és que tenim el Montserrat a un costat i tenim la Sallena a l'altre. I és que a més la realitat del poble és que abans la carretera de Premi Adal estava bueno, doncs, tocant a Barcelona i ara mateix la carretera de Premi Adal està tocant al carrer de la plaça. Eh? ens hem acostat, o sigui, el, el poble ha crescut per tant, és un carrer més del municipi. I aquesta és la primera. La de Vilassada és més difícil, perquè no tenim alternativa per desplaçar tots el, tot els vehicles que van per allà. Però la Premià de l'altre tenim fet, nosaltres tenim tota la feina feta. I això és un pla que des de fa molts anys que està previst, que és que s'accedeixi pel torrent dels Mossos Esquadra, per entendre'ns, es vagi pel camí al mig i s'accedeixi a una rotonda, perquè ara mateix el semàfor que hi ha entre el camí al mig i la carretera Premià de doncs, a mi em fa patir la Diputació li fa patir, que és la titular de la carretera. Per tant, nosaltres què fem? Li diem a la Diputació, escolta'm, aquesta carretera que la gestiones tu perquè és teva, dona-li al municipi la amb nosaltres. Miri la vorera que hi ha entre la Gran Via i Camí del Mig. La vorera que hi ha. Pujant a mà dreta està feta pols. I a l'esquerra no n'hi no ha. No hi ha. No? Doncs, eh, escolta, és eh, que això, eh, això ho hem de canviar. És eh, que això ho hem d'arreglar. A partir d'aquí, tot això que li explico i 50.000 coses més, d'aquí a que això serveix perquè aquí es faci l'Empire State Building i no sé quantes coses més de l'urbanisme, bueno, pues miri, jo que hi ha tants i tants quilòmetres, eh? anar a la Lluna i tornar, bueno, alguna excusa havia donat la crida prèviament que per votar en contra i per no haver participat als pressupostos i bueno, doncs pues es van inventar això que s'ho inventin eh? però que els expliquin als veïns que han de continuar amb la vorera trencada que els expliquin als veïns que no han de tenir vorera que els expliquin a tots els pares i mares que van al Montserrat i que van al, al, a la Salle i que doncs, els nens que portem al gas quan fem els cellers d'estampació i tot això, que els expliquin que allò de continuació en una carretera regulada d'aquesta manera i amb un trànsit tan elevat. No, que els expliquin i ja està, i aviam, i aviam, si, si estan contents els que els escolten. Però això és el mateix, com que també ens van dir que, que, que hi ha la segona o la tercera vegada que ens ho diuen, que pugem els impostos. I llavors dic, bueno, escolta, preguntem als ciutadans, nosaltres creiem que no s'han de pujar. Tu creus que sí, estem en minoria, preguntem als ciutadans. Diuen, això és fer de Ah, coi, què vol dir fer demagogia? O si sigui, podem preguntar si podem expropiar una, un, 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 una parcel·la prèvia de mar i no és demagògia, no? és democràcia i preguntar si hem de pujar o baixar els impostos o mantenir-los congelats com des de fa anys fem això és, això és demagogia? Home, no, si tu vols, sí. Va, clar, això tenim dient al ple, però jo no he vist cap cartell que digui per allò que la crida de defensa puja els impostos. Nosaltres defensem que està congelats. Quan la situació sigui millor, econòmicament parlant, nosaltres ja farem canvis. Però ara per ara, no. Deixem el tema de, de la mobilitat. Eh, abans de deixar els pressupostos, voldria demanar per una altra qüestió, que també n'hem parlat, però em sembla, em sembla, destacada, perquè és una, una gran transformació també pel que fa fins i tot per l'organització interna de l'Ajuntament. Eh, el trasllat que hi haurà doncs, a l'edifici de, del Sol, i no va dir, a cap i la fi és, és un que l'han construït aquí la plaça dels Països Caralans, Uh, ah, destacaven que la sala de plens pot tornar una altra vegada a la casa a la consistorial en fi, és ah, això en haurem tot plegat aquest 2017? No, Ara ja dic jo que no. I això és en fase 3 o 4, eh? D'entrada, només, només dues dades del, del pressupost del 2017, perquè també, clar, si, si al final el pressupost del 2017 es limita a que parlem dels invents d'un partit polític, jo crec que farem ben malament la feina, no? Dir, el pressupost del 2017 conté gairebé 800.000 euros, 780.000 euros en concret, que s'apugen les regidories d'esports, serveis socials sobretot, ensenyaments sobretot, eh, cultura, eh, promoció econòmica, eh, medi ambient, per tant, neteja, pugen tot, la, tot sense pujar els impostos. Sense pujar els impostos. O sigui, fent una bona gestió, fem... Eh, augmentarem la despesa que els ciutadans noten eh, que la palpen, per entendre'ns, que la toquen, no? I a més a més va acompanyat de 7,6 milions d'euros d'inversió totals, no? Això què vol dir? Doncs vol dir la millora, perquè no només es fa el tros de la Gran Via, d'allà, ni la rotonda que està emplenant també es millora aquest tram que molta gent m'ho diu, ostres, la Gran Via està feta pols, i els expliquem a tots el problema no és que hem d'asfaltar, el problema és que hem de fer les clavegueres i aquí hi ha molta feina i això vol molts diners, perquè si fos asfaltar escolta, m'haguéssim asfaltat i ja està, és com pintar no? però aquí hem de fer la clave, l'hem de arreglar ben arreglada no? i tants altres carrers, tenim 500 mil euros destinats a millorar el clavegram ara el 12 d'octubre ens va ploure ens va inundar, ens va ploure molt, ens va inundar va baixant mica en mica el nivell d'inundacions, eh? vull dir, estem treballant, va, estem canviant, el dia que puguem ensenyar la gràfica, l'ensenyarem de fibrociment, el que les clavegueres antigues, que eren aquestes de fibrociment, amb les, amb les clavegueres que es fan ara de PVC, per entendre's, no? Per mi, hi ha una baixada dràstica, perquè s'ha invertit molt. Clar, doncs, notem els efectes, ara el 12 d'octubre hem notat que molts veïns que antigament s'inundaven, doncs ara ja no s'inunden, però no hem acabat, hem de continuar. Doncs, se si destinen 500.000 euros aquí i crec que eren més de 45 actuacions que es fan, no? Per tant, es, es fa molta inversió, no? I es fa per millorar el poble, un, dos, perquè tenim la possibilitat de fer-ho, i tres, perquè tots sabem que darrere d'una obra hi ha una persona treballant. Una o més que hi ha un administratiu que és el que fa els papers, que hi ha, en el cas d'allò, doncs hi ha un paleta, o hi ha un pintor, o dos paletes i dos pintors. Hi ha molta gent treballant en aquests 7,6 milions, que és el que nosaltres ara, la filosofia que tenim és aquesta, que és que darrere d'una obra hi ha gent treballant, i el que volem és que la gent treballi. No, com sembla que alguns partits volen, que només els hi donin ajudes socials, perquè llavors és la voluntat aquesta de tenir anestèsia de la ciutadania, de dir, no, no, com que sóc jo el que et dona el pa, tu has de fer el que jo digui, perquè el que vinguin de després no te'l donarà el pa. Això són alguns partits del ple mateix de Premi Mar que volen que sigui això. Nosaltres no, nosaltres volem que la gent treballi i que no depengui de res més que ell mateix, o d'ella mateixa. No? Nosaltres apostem per, per una ciutadania que individualment se'n surt, que té igualtat d'oportunitats i se'n surt. Que nosaltres garantim l'equitat a la ciutadania. No allò de, escolta'm, a partir d'ara el pat el dono jo i per tant tu faràs el que jo digui nosaltres no optem per aquest camí Vull dir, entenem que això forma part del passat o fins i tot de règims dictatorials fins i tot. No? nosaltres no formem part d'aquest camí nosaltres fem part de que tant de bo tots tinguessin feina perquè cadascú pugui decidir i depengui d'ell mateix no? dit això la pregunta era Ah, sí, estàvem aquí a la passa dels presos catalans, al a... ah, trasllat de l'Ajuntament. La Junt... Ah, sí. Pel trasllat de l'Ajuntament sí. sí. tenim Eh, dipositat, tenim previst eh, fer una inversió de 800.000 euros nosaltres amb, amb, aquesta, amb aquesta amb aquest conveni urbanístic que vam tenir, ens han de cedir l'edifici, per entendre'ns una caixa de sabates eh? o sigui, les parets, per entendre'ns no? i aquí s'han de fer tots els serveis per tant, s'han doncs de pujar els lavabos, eh, ten tenim el baixant fet s'han de posar en lavabos, s'ha de posar la part elèctrica, s'ha d'enrajolar les parets que s'hagin de rejolar, s'ha d'encimentar el terra o el que sigui, s'ha de posar llum, s'ha de posar mobiliari, etc etc. Però nosaltres contem que això és una inversió que això la recuperem molt ràpidament, bàsicament, quan tinguem tots aquests serveis que tenim, tots aquests satèl·lits de serveis, quan els unifiquem només amb estalvi energètic i guanyarem molt, per entendre's, perquè serà un modern, per entendre's, eh, si vostè va a, a, diferents espais de l'Ajuntament encara veurà aquests splits que tinc aquí dalt, no? i això, diguem-ne, doncs, que això és molt més car no? que no pas a la, la, la centralitzada, no? per entendre'ns, eh? eh? amb la llum, etc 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 el mateix, no? podem centralitzar tot i podrem economitzar, i a més a més, el que per això es fa, bàsicament, és perquè guanya centralitat i tens un únic edifici. Vull dir, ara doncs no ve massa de gust quan algun ciutadà va a l'Ajuntament i llavors l'Ajuntament diu, no, no, aquest servei el prestem a tal lloc, vagi vostè a tal, a tal lloc. No. Que tot està a prop, sí, però jo crec que hem de millorar i hem de dir, tots tot els serveis els prestem aquí mateix. Un cop que hem fet tot <coughs> això, haurem de posar-nos a, a arreglar la casa de l'Ajuntament, que està molt vella val? entre totes coses el, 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 el terrat, etc etc etc. I quan acabem de tot això, mirarem de que jo segurament ja no seré alcalde, perquè tot això passarà a temps, no? però jo crec que el, la casa, l'edifici consistorial ha d'estar el de la plaça de l'Ajuntament número 1, i per tant doncs, aquí podíem deixar la part més institucional no? per a les visites institucionals per tenir una sala de, de plens per tenir també un espai per casar a les, a les parelles que es vulguin casar per fer presentacions de llibres, etc etc, perquè els regidors amb una certa comoditat puguin atendre els ciutadans, siguin del govern o siguin de l'oposició, pensi que hi ha regidors del govern que no tenen despatx per tant els de l'oposició tampoc perquè no, no ens multipliquem allò però per això no ho tenim no? per tant hem de millorar i per tant doncs, farem, doncs, aprofitarem ja que per mi ja s'ha fet gran doncs ara l'acompanya l'Ajuntament que es fa gran també Dit això, alcalde, eh? queda un quart d'hora i molts temes mirant ah. de concretar, perquè en, en el tema del pressupost ens hem menjat pràcticament tot el que teníem. Eh, li posen un sou bloc, eh, allò que fan a vegades amb el, els punts dels de plans, que es fan ah una, una, única discussió per diversos, per, per ah modificar criteris, Vé, li posen bé. el mateix a nivell de processos participatius. De word, no? Efectivament. Eh, tres, tres elements. Eh, hem parlat d'entrada a eh? la presentació que es va fer del PAM i del pressupost en el seu dia. D'altra banda, també, la, tot el que s'ha fet amb el procés de la plaça Maresme i finalment el pla de mobilitat es va fer tot i que no va tenir ens van dir des del senyor Sobirada de que no havia tingut gaire èxit i s'ha de passat. aquest passeig que es va ah, fer sí. evidentment les circumstàncies en els seu ja, ja, no, ja no eren les més apropiades però vaja, tres processos participatius que ens hem trobat en, en, molt poc temps volia demanar-li doncs, si anem avançant en aquest sentit no tant en la presentació que fa l'Ajuntament sinó en la resposta ciutadana dir... Uh... Jo sempre dic que això és un canvi de cultura i que, doncs, no és fàcil ni és lent, no? A vegades, doncs, no ens agrada que és més ràpid del compte. Però, bueno, l'altre dia, per exemple, veia, veia dues o tres imatges de, de, de la participació ciutadana de Barcelona i, diguem-ne, que potser estan pitjor que nosaltres i estan parlant de Barcelona, eh? Uh, I això de que, en aquest cas, l'alcaldès i el partit que governa segurament era capaç d'omplir places i carrers i no sé quantes coses més però resulta que el dia que ofereix participació ciutadana doncs no li va ningú, no? I per tant, doncs, doncs bueno, diguem-ne que és... no et complau perquè doncs no et pot complaure que tu ofereixis a la ciutadania participar i, i que, no, que no et respongui, no? Vull dir, al revés, t'ha de, de crear un neguit de com pots millorar, val? I tampoc et complau de que, diguem-ne, la capital de Barcelona li passi el mateix que ens passa a nosaltres. Tampoc et pot complaure, no? Però sí que és veritat d'aquells que tenen eines, pressuposts, eh, possibilitats de fer propaganda a tort i a dret, no? perquè clar, jo a TV3 veig anuncis a l'Ajuntament de Barcelona tant de bo per mi ara ja pogués fer anuncis a TV3, però només poc cost de la realització de l'anunci i és que ja és implantejable, ja ens poliríem el pressupost d'alcaldia de, de, o d'esports o, de serveis socials vull dir, o tots tres junts a la vegada Val? per tant, bé, doncs és una cosa que jo crec que és, és un canvi cultural que no només es passa per mi, sinó que es passa eh, que l'hem de fer tots plegats, no? tot el país però bueno, dit això, escolti'm, els que vinguin, els que van venir, doncs eh, es van sentir satisfets, van tenir la millor atenció, van tenir el que és per a mantenir, sí, doncs nosaltres estem bé, continuem. I si en vam ser quatre i l'any que ve en som cinc, millor. I si l'any que ve l'altre som sis, millor. I escolti'm, encara que pugem un a un, ja està. I aquí és motor dièsel i... I, i anar fent, anar fent 286 aportacions al barri Maresme no sé si no les que esperaven, esperàvem no, estan més. Bé, estan bé, estan bé, jo crec que estan molt bé. Uh, uh, per un barri, d'alguna manera, que que bueno, viu, viu una casuística molt, molt concreta, no? Uh, jo crec que està molt bé. Igual com també el procés que vam fer de, de, pel primer retorn d'aquestes propostes, uh, diguem-ne la tipologia de gent que va venir, que va venir poca gent també, però la tipologia de gent molt, molt, molt diversa. No? I també molt bé, molt bé, molt bé molt bé. D'aquelles coses estàs content. Poca gent sí, però estàs, estàs molt content. Un barri molt especial, tal com diu, es comença a actuar en aquesta plaça, però s'ha d'estendre a un procés molt extens més social, no més social que urbanístic o combinant les dues qüestions per fer, eh, canviar-li aquesta casuística sí. eh, en, els, en, els, aspectes més negatius, evidentment. Jo si sí, sí, no sé si ho recordarà, però jo alguna vegada havia parlat que era un, com una mena de pla de barris, eh, filosofia, eh, la filosofia pla de barris a la Generalitat de Catalunya, eh, com una filosofia de pla de barris, però allò feta per nosaltres i molt nostrada, no? amb tots els respectes i amb la humilitat, amb la humilitat que, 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 que nosaltres ens pertoca tenir, no? Per entendre, allò. I la llei de barris era això, escolta'm, anem a fer que un barri doncs, progressi socialment i això ha d'anar acompanyat també de l'urbanisme, a vegades, eh? de l'urbanisme, dels equipaments, o sigui, ha de tenir uns, uns, un entorn no? que vagi combinat perquè tot això faci que aquest, aquest barri creixi eh, socialment, no? Doncs aquest és l'objectiu d'allà, no? El que passa és que, clar, el que es palpa més ràpid, doncs, són les transformacions urbanístiques, no? I el bon dia de ser aquest. El bon dia... Ostres, venen, no? Estan disposats a fer això. Eh, sensacions que han de tenir els veïns, eh? Venen, estan disposats a fer això. Realment, eh, tot això canviarà, no? Doncs tot això ha d'anar evidentment vinculat amb els processos socials, però sobretot allò ha de ser alguna cosa que, que els veïns palpin de que s'estan fent canvis, no? Perquè a vegades els canvis que fas a nivell social on doncs, són molt més lents, no? I doncs ha d'anar una cosa acompanyada amb l'altra. I bueno, ja li dic, eh? Vull dir, és, és, la llei de barris, amb, amb tot, el, tot el respecte, perquè allò era un programa de molts milions d'euros, nosaltres, doncs, amb el que podem, doncs, anem tirant endavant tot això. Dit això, anem avançant amb altres uh, qüestions. Uh, el darrer per l'alcalde, vostè venia, va arribar una mica just, perquè venia de parlar amb el senyor sí, Comín, sí. Toni Comín, el conseller de Sanitat de la Generalitat, per uh, totes les reclamacions que hi ha des de la comarca, des del territori, pel que fa referència a l'Hospital de Mataró, sobretot al Consorci Sanitari del Maresme, Hospital de Mataró. Vostè venia content? recordo que venia satisfet sí, sí, no? per les sí, sí, que havia tingut doncs sembla que no tothom estava content hi ha una reacció bastant important a l'Ajuntament de Mataró el senyor Vinzo, el regidor de Sanitat deia que els havien aixecat la camisa i fins i tot el PSC s'ha doncs, posat d'acord amb un acte aquesta mateixa setmana per portar al Parlament la qüestió en participació del regidor de Premià de Mar membre del d'aquí sí, de, sí, sí, de sí. govern el David Gutiérrez no estan quines són les diferències, com vostè ho veu eh, correcte i els socialistes no ho veuen correcte, per cert, Esquerra Republicana també es va posar de, de, de la mà del senyor Comín, criticant els socialistes perquè eh, les declaracions del senyor Vinzo concretament bueno, eh, a vegades aquí també s'hi sí, barregen sí coses, eh? vull dir que jo crec que jo, jo entenc que l'Ajuntament de Mataró doncs estigui més en contra, bàsicament perquè forma part del consorci de, de l'hospital, té, doncs, eh, les, les... ha de tenir les reunions que hi, li afecta molt més, no? Per entendre, a nivell sanitari ens afecta a tots, no? Però, clar, formem part d'un consorci en el qual nosaltres, per entendre, no tenim ni ni vot, no? Vull dir, nosaltres, l'únic que portem és, és pacients, per entendre, no, no, no tenim... Eh, lloc a la taula de negoci. Nosaltres el que ens importa per entendre'ns en aquest cas, evidentment, és la salut que podem tenir, però el tema d'infraestructures, és molt important, però m'ha tardat la defensa a l'hospital ah, i a l'Ajuntament de Mataró perquè forma part de tot això. És no, el que ens interessa en l'ambulatori. I em quedo amb la notícia d'aquesta setmana de que, de que és possible que el segon ambulatori, el segon cap de primera el puguem tenir ja d'una vegada per totes. Perquè si tirem enrere, nosaltres vam oferir compartir l'espai on sala biblioteca amb el, amb el segon cap i aleshores se'ns va dir que no perquè havia d'anar a Premià de Dalt i vam dir, bueno, Premià de Dalt, on el posaré? Diu, aquí, si està a 150 metres per 150 metres posa lo aquí, que això ho posem ja al terreno no? malauradament tot això ha portat un, un retard no? però per fi ha arribat doncs, això, Escolta, doncs en el cas de la infraestructura aquesta és la que hem de defensar Premià de Mar i premiada Dalt, que ja estem en contacte amb els dos alcaldes i fins i tot vam estar parlant de dir, quan ho tinguem ja clar i tot això, el que hem de fer és parlar amb els, amb els, amb els, amb els professionals que estan ara mateix en, en, els, en el cap de Premià Mar i en els diferents petits caps que té Premià Dalt per buscar, aviam, com podem fer millor el funcionament intern i si els hem d'ajudar doncs, a dir, si necessitaríem més aquesta especialitat que altra perquè la gent no s'hagi de desplaçar a Mataró, doncs no ha de aquesta feina. A partir d'aquí, doncs, eh, bueno, suposo que amb el conseller de Salut i l'Ajuntament de Mataró han tingut una història bastant diferent a la nostra, no? segur que hi han hagut reunions prèvies, reunions posteriors, eh, formant part del consorci tots a la mateixa taula, etc etc etc. I bueno, doncs ells eh, tenen el seu relat, no?, i jo tinc el meu, no? i el meu és d'anar a una reunió i el conseller dir, doncs, miri, això tot no, però això sí que ho farem, això també ho farem, en una situació i una tessitura en una, doncs, que veus que mica en mica la Generalitat doncs, comença a créixer no? econòmicament, eh? doncs eh, dius, bueno, doncs ja són, són, som són passos. El que hem de fer és comprovar que els facin, que aquell senyor no, no ens enganyés, ja està. Si realment els fan, doncs, més o menys, doncs, bueno, doncs ja, sabrà ja s'haurà de guanyar credibilitat per l'any que ve, no? Uh -huh. Seguiment, doncs, d'aquesta qüestió. Una altra qüestió que havíem parlat del darrer per l'alcalde i que també s'ha quedat amb una, en fi, un cert, tema sufle, aquells que pugen de cop i volta i després baixen. El tema sanet, el tema dels menjadors escolars del Sant Cristòfol i del Dufí. Recordi que vam parlar d'aquelles eh, factures que sí, ells deien sí, sí. Que, que eren presentades, que no encorreres. En fi, el senyor Menjes feia l'últim ple, el ple de, de desembre, l'ordinari, que hi havia... Novembre. El de novembre va novembre, ser? Sí, sí. sí. De desembre ho farem el farem efecti, me... al efecti, Efectivament, ara ja, ja, té tota la raó. Tenen tants plens extraordinaris que també m'he liat. El ple de novembre va explicar que hi havia una investigació oberta a veure què havia passat amb aquestes factures. Sí. No sé si té vostè ha alguna dada d'aquesta investigació. Bé, bueno, jo crec que el més important és que, com vostè em va preguntar, jo li vaig dir que cap nen es quedarà sense menjar i que nen s'ha quedat sense menjar. I ja està, això és el més important. A partir d'aquí, jo també vaig dir, ara nosaltres el que haurem de fer és valorar el, el procés eh? com la estem fent, com la estem deixant de fer. Si d'això valorar el procés, ni diem investigació, ni diem comprovació, ni diem com li diem, això, jo crec que és el de menys. L'important és que com funciona el sistema. I estem amb l'empresa en contacte, perquè doncs, buscàvem com ho podem millorar. I segurament haurem de canviar alguna cosa interna, i estem en el procés, val? i hi haurà coses doncs, que en un moment donat doncs, eh, no podrem arreglar, i doncs, les haurem de mirar aviam com ho podem fer perquè no ens torni a passar coses aquestes. Però jo crec que bé, molt bé, l'empresa va continuar servint els àpats amb un, amb, un, un exercici de confiança que jo valoro molt positivament, de dir, bueno, doncs m'he trobat en una situació molt dolenta, però, l'última l'última carta de confiança te la dono, a veure què tal. I, per tant, conscients que era l'última nosaltres, doncs, bé, doncs, l'hem treballat amb, amb, aquesta tessitura i crec que d'alguna manera, doncs, estem recuperant eh, absolutament tota la desconfiança que podia tenir, però a canvi de que tots els processos milloressin, no? tant el que fan ells com el que fem nosaltres, tot plegat, i això doncs hem de trobar un camí. Ja està. Dues qüestions més. Uh, tenim la bandera espanyola a, a, a l'Ajuntament. La, sí. ja ho, ho he explicat, li vaig fer una entrevista sobre la qüestió, no sé si passats els dies hi ha un comentari més a fer sobre aquest tema. No, miri, són coses d'aquelles que, bueno, per imperatiu legal, no? Jo vaig sentir aquesta setmana com un regidor de l'esquerra eh, uh, independentista, no sé què, no sé quantos, prometia la, la Constitució ho feia per imperatiu legal, no? doncs, eh, que és el mateix que em va tocar fer a mi. Per tant, doncs, per imperatiu legal eh, hem hagut de posar la bandera espanyola perquè hi ha una sentència judicial i perquè, malauradament, doncs, bueno, doncs, eh, els partits no hem sabut eh, trobar un espai perquè això no passés... Eh, Dit això, en el mateix ple que fa referència a vostè, el senyor Cano li va dir que el dia 6 podia estar a la seva disposició a l'Ajuntament de la Premià de Mar. Sí. Eh, li direm broma o hi serà vostè el dia 6? I sí serem, i serem, I hi serem, hi serem. Hi serem. serem. Uh, uh, diversos regidors, uh, entre ells jo mateix, uh, hem valorat i hem demanat doncs, que l'Ajuntament uh, tingués uh, les portes obertes no obertes a de badalat, per entendre'ns, sinó de que pogués allotjar els regidors que vulguin, aprofitant que és un dia de festa i els ciutadans tinguin festa, que vulguin adreçar-se als diferents regidors, siguin regidors de govern o siguin regidors de l'oposició. No? Per tant, doncs, eh, doncs estem eh, mirant aviam quins volen treballar, per mirar aviam quins espatxos podem fer servir, aprofitant que és un dia de festa, perquè es pugui atendre la gent. No? Només carrers electes. Sí, sí, carregadors no, no hi haurà. No, els treballadors contínuos. Tenim un conveni laboral en el qual marca això. Hi ha ajuntaments que em consta que a principis de gener es miren el calendari i llavors fa modificacions, no? Va, fa modificacions. A veure, allò que dius, bueno, escolta, mira, els ponts, per fer-los ben fets i perquè l'estructura del servei no, no pateixi, doncs mira, si vols treballar aquest dia, que és festa, però que en un moment donat tu fas una feina no de cara al públic, fes-ho, i llavors t'agafes un dia de pont, bueno, doncs el, el tràmit normal, no? Nosaltres això no ho vam fer. Per tant, és una cosa que, bueno, doncs que ens hem trobat ara i jo tampoc no li demano als treballadors de que facin... És que domino, te li demano que us posem nadalencs. De Ah, uh, d'una okay. banda desapareix, oh, <laughs> desapareix el desapareix Christmas Shopping Day okay. uh, torna al Nadalia Sí, bueno, són canvis d'aquells, no? La promoció econòmica se li va traslladar per part dels botiguers que han de ser els primers interessats i implicats en tot això de que, de que així com la nit de compres d'estiu els anava molt bé, el dia de compres de Nadal no els hi acabava d'anar bé i per tant, doncs, eh, escolta, doncs cap problema. Vull dir, el que no podem fer és, és fer-te fer una cosa que tu et no, al revés, malestar. El que hem de fer són coses que puguem trobar nos bé, no? I el Nadalia, doncs, bé, doncs, no és el Nadalia que havia sigut fa molts anys, vull un Nadal amb una altra, diguem-ne, jo crec, dimensió, i crec que anirà molt bé, no? Per tant, bé, doncs, bueno, doncs, són elements de canvi. Miri, avui he sortit de casa i he vist que estava instal·lat un arbre de Nadal a eh, Gran Via amb Elisenda de Moncada, no? que per entendre'ns és la zona on hi va haver-hi doncs, la zona zero, la zona zero no? vull dir l'explosió, doncs miri, de cara al comerç d'aquella zona també, i va, tot plegat, doncs bueno, anem, ens anem a a la realitat de cada dia. Alcalde, una vegada més, moltes gràcies. Gràcies i molt bones festes de Nadal. Tenim una cosa de parlar abans. Els oients, també moltes gràcies.